Night sky broken, New Year spoken. I was beside myself, I stood out in the cold. El grafiti, tal com el coneixem avui dia, va néixer als Estats Units, però va ser una marca catalana la primera en crear una pintura destinada exclusivament als grafiters. Eren els anys 90 i apostar per un nou producte era totalment incert, però va ser precisament el fet d'arriscar-se la clau de l'èxit d'aquesta empresa del Bages. Hola, Lucy. Hola, ¿cómo estás? Dejo esto aquí, ¿vale? ¿Qué tal? Aquí nomás en la tienda. ¿Esta es la tienda que tiene esta empresa catalana en Estados Unidos? Sí, es la primera y única Montana Colors tienda que tenemos y es la primera tienda que tiene esta forma por si el artista dice, oh, quiero este, oh, no, mejor no, quiero este. I has acabat passant de treballar en una botiga a pintar també, no? Exactamente. Cuando alguien piensa de graffiti, piensa que nomás son hombres o muchachos que pintan y eso no es la verdad. Hay muchas mujeres que están pintando también. Super! Doncs precisament avui pintarem. Quins colors necessitem? Pues nosotros vamos a agarrar muchos diferentes colores hoy, pero normalmente nomás ya que estem necesita... aquí, ¿no? Sí, aprofitem. Pues, con todo esto, ¿cómo vamos a agarrar nomás 3 colores? Hay que agarrar unos pinks. Ahí. Vale. Ahorita vamos a un sitio, como está lloviendo, los conviene estar adentro. És un lloc on normalment pintes? Sí, es donde venimos a practicar. Vine el otro día y vi esta pared que me gustó. So, voy a pintar aquí. Voy a poner el nombre de mi abuelita. Eso es lo que yo escribo, Lucy. Desde que se falleció, ese es el nombre que yo he escrito en todos Los Ángeles. Qué bonito, es como un homenaje, ¿no? Exactamente, ella es como mi muse. Todo lo que hago es para acordarme de ella, pues. ¿No me quieres ayudar? Sí, súper, claro que sí. Mira, los guantes. Nosotros tenemos diferentes cabezales, ¿no? Sí. Perquè això és com un pinzell, al final. Exactamente. Tenemos el soft cut, que va a ser algo como, el efecto como nubes. Vamos a usar el pink dot para cubrir áreas más grandes. So, toma, shake it. Shake it, shake it, shake it. Perfecto, yes. Get it, girl. Yes. Hay que tener fuerza en la muñeca, ¿eh? Lucy, para tú el graffiti, ¿qué significa? ¿Qué representa el graffiti? Para mí, graffiti representa expresión, siempre cambia y nunca es permanente. Por eso a mí me encanta el graffiti, porque es algo que si estuviste allí, lo vistes y puede ser que mañana no va a estar. L'any 92 em trobo treballar en una empresa de pintures, d'aquelles coses que potser és el destí o no sé com explicar-ho. Conec gent que pinta a Barcelona, em quedo atrapat per la força que té aquest moviment i m'hi proposo al meu jefe de, per què no, dintre de l'empresa on jo treballava, de crear una línia de productes per a aquesta gent. Aquella persona no confia en el que li explico, per tant no confia en mi, i com que jo tinc aquesta necessitat de sentir-me creatiu,
doncs deixo la feina i decideixo començar una línia de producte, una empresa que fabriqui producte per a la gent que fa grafiti. A la que tens una marca, a que la gent ve a buscar aquella marca, té un compromís molt gran amb els clients, no? Al final estem parlant d'un producte que val 3-4 euros. Aleshores, es tracta que aquella persona que compri aquell producte, un cop l'hagi fet servir, digui que bé m'ha funcionat, no? Perquè vivim de la repetició. Nosaltres vendre una unitat no ens serveix de res. El que busquem és que la gent repeteixi. Per què? Perquè li hagi anat bé. A la prehistòria, els nostres avantpassats ja feien grafitis a les parets de les coves, però ells utilitzaven materials naturals com la sang o les plantes. Avui dia, principalment, fem servir materials sintètics com resina o pigments químics, però l'objectiu ve a ser el mateix: comunicar a través de la pintura. El salt a l'estranger ha convertit aquesta marca catalana en un referent en el món de l'art urbà i avui és un dels 400 negocis catalans que compten amb una filial pròpia als Estats Units. Ets l'Àngelo? Sí, bon dia. Encantada de conèixer-te. Igualment. Aquesta és la vostra oficina a Los Angeles? Aquí mateix. Carai. Som 10 persones aquí treballant, 1.000 metres quadrats. Déu-n'hi-do. Me l'ensenyes, aleshores? Anem cap allà. Aquests 1.000 metres quadrats? Vinga. Bastant. Aquí tenim aquests famosos 1.000 metres quadrats de magatzem, on tenim uns entre 300 i 400.000 pots de pintura i també markers, com veieu aquí. Tot això es distribueix a Estats Units. Podríeu exportar des de Catalunya i ja està, però en canvi veu decidir venir aquí i instal·lar-vos aquí. Per què? Tenir una presència nostra aquí als Estats Units canvia molt els jocs, oi? Tenim un contacte més directe amb artistes, amb events i tot el que passi per aquí. I el fet que vosaltres fóssiu els primers en crear una pintura exclusivament per al grafiti, com us posiciona també en el mercat? Quan vam néixer, no, en el 1994, totes les empreses d'aquella època veien el grafiti com vandalisme i com res, algú per gent que no... Ni ofici ni benefici, es diu. Sí, una bogeria total. Però ara crec que hi ha al voltant de 30 altres marques. Crec que la gent aprecia i recorda que nosaltres som els pioners, però tampoc podem basar els nostres discursos comercials només sobre això. Nosaltres seguim marcant la diferència i els altres segueixen copiant el que nosaltres fem.